Hola, en aquest vídeo t'explicarem què pots fer amb els teus resultats que obtindràs després de fer la cerca en Trobes. Abans de començar, és convenient que t'identifiques amb el compte institucional per a poder accedir a alguns serveis personalitzats. Es fa des d'ací, de l'apartat El meu compte, amb l'usuari i contrasenya del correu de la universitat. I la identificació te permet accedir a més informació dels documents que trobes i també gestionar els teus préstecs, reserves i sol·licituds, guardar cerques i resultats i algunes altres funcionalitats. També cal destacar que si vols accedir als recursos electrònics des de fora de la xarxa de la universitat, és imprescindible que t'instal·les la VPN o xarxa privada virtual. En aquest enllaç tens les instruccions per a fer-ho. Des d'aquesta pàgina inicial del catàleg podem accedir a la cerca simple des d'aquesta caixa de cerca o a l'avançada. Anirem així i en el camp títol posarem Tenim en compte que depenent dels criteris que tries així dalt, tot, catàleg, articles, els filtres, que és el que anem a veure ara, poden canviar. D'acord? Per a treballar els resultats de la cerca has d'utilitzar aquest menú de la part de l'esquerra on veuràs que pots ordenar i filtrar els resultats segons les necessitats que tinguis. En primer lloc apareix l'ordenació que per defecte és la rellevància del document, però també pots canviar-la per data més antiga o més recent, títol o autor. Triar un o altre depèn de la teva necessitat. També tenim l'apartat disponibilitat, que pots triar en la biblioteca per als llibres en paper, en línia, en accés obert o en revistes avaluades per experts. El tipus de recurs, si només t'interessen, per exemple, llibres o només capítols de llibres, articles, pots triar-los així. La biblioteca també en el cas dels llibres en paper, si només t'interessa agarrar els llibres que estiguen en humanitats, pots triar la biblioteca d'humanitats. I també tenim la data de publicació, idioma, matèria, autor, títol de la revista, etc. Els filtres poden afegir-se o llevar-se en aquest botó de l'esquerra o llevar-se des del botó de la dreta. D'acord? Perdó que està este botó així baix, però s'han d'aplicar els filtres i així dalt apareixen els que estan actius. I per a llevar-los només has de clicar així, en la creu esta, i es lleven. L'opció que tenim així d'ampliar els resultats, aquesta, el que fa és ampliar els resultats obtinguts amb contingut no subscrit per la universitat. Per aquesta raó podria ser que trobareu documents als quals no tenim l'accés al text complet, perquè no estan subscrits per la universitat. Vos donaria només informació de l'existència d'aquest document. Podem navegar per els resultats, per el llistat de resultats i accedir a la visualització dels detalls. Per exemple, aquest primer té diverses versions. Això vol dir que és el mateix llibre en diferents edicions. I la part interessant del registre és que té així dalt les dades bibliogràfiques i editorials i així en aquest apartat està la localització. Això és important per als llibres en paper perquè és el que fa falta per a trobar el llibre dins de la biblioteca. I com veieu posa Biblioteca d'Humanitats, si està disponible o no, perquè pot ser que estigui prestat el llibre, la sala on està i la signatura que té. Una altra cosa que podem fer amb els resultats és, des d'aquest botó d'aquests puntets, podem fer totes aquestes opcions. Podem citar el document,
Podem obtenir un enllaç permanent per a tornar a ell fàcilment. Podem imprimir-lo, podem enviar-lo per correu electrònic o exportar-lo a algun dels gestors bibliogràfics que utilitzeu. També es poden seleccionar diversos resultats i fer el mateix. Des d'ací dalt, el mateix que hem vist ara, imprimir-lo, enviar per correu electrònic o exportar a algun gestor de referències bibliogràfiques. A més, si esteu identificats, com hem fet abans, podeu guardar la consulta, si és una consulta que aneu a usar de manera recurrent, i personalitzar-la també. I això és tot. Esperem que aquest vídeo us resulti útil i, com sempre, si teniu qualsevol dubte, pregunteu-nos, que estem per ajudar-vos. Gràcies!